Reconèixer la trajectòria de les persones i entitats que integren el motor cultural del municipi. Amb este objectiu, Sant Jaume d'Enveja va celebrar este dissabte la primera Gala de la Cultura, tot un èxit de participació que també ha servit per unir en un projecte comú els diferents col·lectius culturals de la població. Era la primera gala que fèiem, anàvem una mica a l'expectativa de veure com podia sortir, però la veritat és que han col·laborat moltíssim les entitats i entre tots han fet possible una gala de cultura on hi havia molts de reconeixements, molts d'homenatges a persones que han fet molt pel nostre poble i homenatges a la gent que vindrà en un futur.